La festa de Sant Pollastre és molt anterior a qualsevol vinculació dels diables amb el foc. Però sí que quan vam començar a llegir coses de la festa i a investigar-la, vam veure que era una festa feta a mida per la colla de diables de Poblenou. L'any 2003 va caure a les nostres mans un document on s'explicava una antiga tradició. Es feia una festivitat que honorava Sant Pere el Mentider. El quart cap de setmana després de Setmana Santa hi havia una processó honorant el sant i després un seguit de representacions al voltant de la mentida. L'any 1505, després de les festes per Sant Pere el Mentider, doncs la gent se'n va anar a dormir, totalment èbria. Una guspira del foc que hi havia en el poble va encendre una casa i va començar a cremar-ho tot. Però els gais van adonar-se del foc i van començar a cridar. Els vilatans es van aixecar i, veient que el camí estava bloquejat per les flames, van agafar les seves barques. No ens hem d'oblidar que això era una llacuna. En un moment es van veure envoltats també per les flames. I un nen va agafar un dels gais que havien salvat i aixecant el gai al cel, doncs es va encomanar a Sant Pollastre perquè els ajudés. I Sant Pollastre va baixar, va obrir les flames i va permetre als vilatans escapar-se. A partir d'aquell moment es va juntar aquesta festa primigènia de Sant Pere el Mentider amb la festa posterior en honor a Sant Pollastre. Representava l'escapada del Poblenou cap a la llibertat. Se'ns va plantejar com podíem muntar la festa nosaltres i vam decidir començar amb una processó. Passegem a Sant Pollastre, ens parem a la licorera del Teulat, on la Teresa ens ofereix un refrigeri. Allà fem el que és el guaguancó del pollastre. Es tracta d'una parella, un fa de gall i un altre de gallina, no forçosament són un noi i una noia, i que ballen al ritme del guaguancó del pollastre. Té un origen dels indians poblenovins que van anar a Cuba i després van tornar i van introduir el que és la música afrocubana dintre l'imaginari de Sant Pollastre. Cuando tú vas para el cine, te ofrecen palomitas, tú dices que no las quieres. ¡No! A mí me va la gallina, voy a tener mi corazón, voy a escrito bueno. Ale, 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 voy a escrito bueno. Voy a tener mi corazón, voy a escrito bueno. Gallo, gallo, voy a escrito bueno. Un cop acabat el guaguancó del pollastre, el que fem és entregar un premi al carro més ben guarnit, dels que participaran a la cursa de Sant Pollastre. Un cop aquí fem el que és el pregó d'inici de la festa. Per això, tots els anys, hem comptat amb l'inestimable col·laboració d'un artista local, en Joan Marc Batlle. Benvinguts. Hem vingut tots aquí perquè hi ha la cursa del pollastre, del Sant Pollastre. Mira, tens la cara una mica fosca, eh? Comencem! Corre, amor, posa-m'ho dins del iogurt.
Acte seguit, 7 personatges amb màscares, la mentida sempre oculta la cara, ballen amb fum i foc al voltant de la font, que també està guarnida. La gent es fica estirada al terra i quan comença a petar una traca, que simula el crit del gall avisant a les veïnes, doncs es van cap als carros i comencen a remar. Vam considerar que la manera més fàcil era fer-ho amb carros de la compra. Doncs és amb parelles, la parella es fica dins del carro de la compra, prèviament guarnit, i s'impulsa amb algun tipus de rem i és on apareix la figura dels follets de la llacuna. És un personatge present des d'abans de l'arribada dels romans, té un origen celta, està ocult a la llacuna, que no és bo ni és dolent, és molt enjogassat, com a l'element que porta el foc i que una mica molesta els corredors. I res, el que arriba primer és el que guanya. Gol, Pollo Federation! Gol, Pollo Federation! Gol, Pollo Federation! El premi que es dona actualment simula el cinturó de campió del món de wrestling, de la World Wrestling Federation, i és una W, una P i una F, que signifiquen World Pollo Federation. Un cop acabada la cursa, doncs, ja estan preparades les sardines i els pollastres per una mica servir el nostre plat més típic, que és el mar i muntanya. Amb el permís ens obliguen a acabar a les 2, quan des de sempre la festa de Sant Pollastre ha vist sortir el sol. Demanem a l'administració que ens doni suport i realment hi cregui en ella com una expressió de festa popular i de recuperació de la memòria històrica. Al començament va ser dur, la gent no s'ho arribava a creure, ens van titllar de bojos. Després ha anat evolucionant molt positivament, la participació és grandiosa. Jo crec que tu hi has de participar.